Ramon és un jove enamorat que es separa del seu amor, Cristina, perquè ella se'n va a viure a Londres, a conseqüència de muntar una orxateria allí, idea de son pare, encara que ells poden comunicar-se per correu electrònic, així que el seu contacte és diari. Ells dos troben un nou amor a la seva vida i ambdós dubten entre si. Ramon, fent-se passar per un francès, coneix a Fabiola, una jove mare soltera enamorada del seu fill, que per casualitat té els mateixos gustos que ell. D'altra banda, Cristina coneix a Tomaso, un xic que adora l'art i l'escriptura, al igual que ella. La mare de Cristina també dubta entre dos amors. El pare de Chris, un home al que li agrada l'esport, i el dentista, un home molt afí amb ella.